Noies, què fareu a aquestes festes? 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 Quines És festes? d'art. Reunir-me amb la família i fer una escapadeta a París. Menjar fins que no pugui més, sortir de festa fins que no pugui més, acabar quedant. Nadal va ser l'any passat, Marc. A mi no em sona a Nadal. Mira, vaig a passar fred. Me'n vaig a les Espanyes del centre. Me'n vaig a Segovia i a Àvila un parell de dies a desconnectar, que és una zona que no conec gaire. Fer cagat, tio. Fort. Cada any des de quan? No. Home, des de fa L'any molt... passat ho va ser, té raó la Exacte. Laura, però aquest any no tocava. Estic fent la carta als Reis. Jo no sé què passarà aquest Nadal, però jo em demano anar a veure molt teatre. Per Nadal, cada ovella al seu corral. S'ho passarà amb la família, tots junts. Es diu això, no? Bones Bon Nadal, festes, no? Bones festes Cap d'any, també. i un feliç 2026. Ah, hi ha 26, segur? Sí, feliç Però 2026. això depèn de com ho miris. Un feliç any nou, bones festes. En fi. Entén-me, Teresa, no som de números.